La història del Barça, segons Cracòvia. Capítol 2. El gran rival. El 1899, Joan Gamper va fundar el Barça, però només un any més tard naixia el seu gran rival, el Reial Madrid. La història diu que els fundadors van ser dos germans catalans, els Pedrós, una tarda d'hivern en un cafè de Madrid. 1, 2, 3 y 4. Ya está. La última ficha. Si no sacas un 1, gano la partida. ¡Uea! Te toca. ¿Qué? ¡Ah, yo! Un 1, no. ¡Mierda! ¿Y ahora qué? Te comes mi ficha y cuentas 20. Joder, suerte. 1, 2, 7, 13, 18, 73, 47... Oye, el 20 venía antes o después del 2000. Dios, Dios. Aquests dos no. Aquests són els avantpassats de Gut i Ramos. Els germans Pedrós són els de darrere. Ara, els dos catalans havien sentit a parlar de la fundació d'un club a Barcelona i van decidir que ells també fundarien un club de futbol. No pot ser que un suís passi la mà per la cara a uns catalans. Fundarem un equip de futbol i serem l'equip del govern. Així, si mai hi ha una dictadura, ens ajudarà a guanyar títols. I no formarem jugadors. Els fitxarem a cop de talonari, valguin el que valguin, perquè vegin que els catalans no som garrepes. Exacte. I així va ser com va néixer el Reial Madrid. Què et sembla si els diem a aquells dos nanos si volen jugar amb nosaltres? Escuchen, jóvenes. Hemos fundado un club de fútbol, el Real Madrid. ¿Les gustaría jugar con nosotros? ¿Tú qué dices, pavo? Venga, vamos a jugar al fútbol ese. Un verdadero placer. Un placer, caballero. Caballero, un ¿Qué pasa? Ahí estamos. Ja t'ho deia jo, que això seria un pim-pam. Pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam. I així va ser com va néixer la música màquina. Pim, pam, vamos, que nos vamos. Venga, primos. Nos vemos. Pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam.